Mitjançant diferents tècniques i exàmens podem afinar al màxim el vostre nivell d'audició i estudiar la morfologia del vostre canal auditiu. Hola amics, em dic Joan Ros i sóc un audioprotesista des de fa més de 30 anys. Sé que per molts de vosaltres la paraula audioprotesista, us porta al cap un concepte molt negatiu. En si, la paraula pròtesis, per qüestions culturals, ja no ens agrada sentir-la, ja que l'associem a aparells i mecanismes afegits al nostre cos per poder fer activitats quotidianes, que per malalties, processos de degradació, inclús envelliment, han estat imposats. Res més de lluny d'això, hem de canviar aquest sentiment. Actualment, la tecnologia ha avançat moltíssim i els audiòfons ja no són el que eren. Han reduït la seva mida, la seva aparença i, a més, s'han convertit en ajudes que ens fan la vida molt més fàcil i molt més còmoda, i que la societat ha normalitzat totalment. És a dir, canviem el xip. Si tenim problemes per escoltar i escoltar bé, el que hem de fer és trobar solucions per tornar a integrar-nos a la vida quotidiana. I això ens farà sentir contents i, a més, pujarà la nostra autoestima. Ha quedat aclarit aquest punt? Crec que sí. Doncs ara us explicaré exactament en què consisteix un centre audiològic i quina és la seva funció. És en què ens pot beneficiar acudir a un centre audiològic on detectem els problemes d'audició. Mireu, un centre audiològic és un espai assistencial, en el que trobareu professionals com jo que s'han especialitzat en descobrir quins són els problemes reals que us estan impedint que escolteu bé. Les converses o en ambients sorollosos no acabeu d'entendre el que diuen els altres. O, també, què està provocant aquests petits sorollets continus i incòmodes que no desapareixen ni us deixen dormir o descansar. En un centre audiològic, i ara posaré com a exemple el nostre, senzillament perquè és el que treballem contínuament i coneixem de primera mà. Trobareu una sala insonoritzada i equipada amb un seguit d'aparells que ens permeten mesurar l'agudesa auditiva de cada persona. Mitjançant diferents tècniques i exàmens podem afinar al màxim el vostre nivell d'audició i estudiar la morfologia del vostre canal auditiu i les possibles causes de la pèrdua auditiva. El primer examen que fem s'anomena audiometria i del seu resultat podem determinar el tipus de pèrdua i la quantitat. Espero que aquest vídeo us hagi agradat. En propers vídeos us explicaré amb més de detall aspectes relacionats amb la manera que tenim d'escoltar i relacionar-nos en diferents sorolls, en diferents ambients i en diferents sons. Així, si us ha agradat aquest vídeo, doneu m'agrada amb aquest. I a més, subscriviu-vos al nostre canal. E inclús trucar-nos al centre i posar els vostres comentaris. Ens veiem en el proper vídeo en el que parlaré d'un tema que preocupa a moltes persones. Per què no acabo d'escoltar bé en ambients sorollosos? Una molt forta abraçada des del Centre Auditiu Llobregat a Rambla Rafael Casanovas número 4 de Sant Boi.